Adequar el camí de Can Frid de Sabarda era una demanda dels veïns, un camí molt a prop d'Esbroi de Buscastell, antiga zona de pas dels animals, i ara l'única via d'accés per arribar a moltes cases. Ens estiu massa pols, ens hivern massa clots i està desfet. Solia que deien que no el volien asfaltar perquè hi passaven animals i llavors anigaven i no ho volien els veïns, però ara no hi ha animals i tots ho volen. Sí, sí, els veïns ja estiran molt contents, que allà hi ha casgasí, a Can Frid de Sabarda, a Can Marc, tots aquests passen per aquest camí. L'Ajuntament de Sant Antoni rebrà 100.000 euros per mantenir el camí d'en Turató i de Can Ramonet. La inversió que fa el Consell d'Eivissa per als 5 consistoris puja a 619.000 euros. La institució insular pues, havia sortit una mica de l'atolladero econòmic en el que es trobava anys enrere. Pues, una de les decisions que vàrem aplicar és donar una ajuda en el sector rural, en el món rural d'Eivissa, ajudant a arreglar camins rurals. El 30% del pressupost, 196.000 euros, es destinarà a la millora de 8 camins rurals de Sant Josep. De fet, avui els operaris ja han començat a treballar. A Santa Eulària es milloraran 12 camins rurals, mentre que a Eivissa la inversió econòmica serà per arreglar el camí de Ses Feixes.